Avui tanquem la primera setmana dels darrers 2 mesos amb una pujada dels contagis. Fixeu-vos-hi, aquesta és l'evolució setmanal. Aquesta darrera setmana s'han diagnosticat 277 casos nous. Ja ho veus, després de 8 setmanes de ballant, els nous casos detectats tornen a pujar, encara que sí que ho fan, veiem, lleugerament. Pel que fa als hospitals, aquesta que ara veureu n'és l'evolució també setmanal. A principis d'any, ho veus, les barres van cap amunt, ja que hi havia nous ingressos. Però a mitjan de febrer veiem que hi ha un canvi. Les barres van cap avall i és perquè comencen a haver-hi llits buits. Quina és la situació a hores d'ara? És vera que continuem buidant llits a la planta, però no de manera exagerada. Aquesta setmana 13 llits s'han alliberat, però fixeu-vos-hi que fa 5 setmanes eren 137. Aquesta mateixa seqüència també la veiem a les UCI. Aquesta setmana 2 llits de malalts crítics s'han alliberat, han quedat lliures, i és una xifra molt baixa també si la comparam amb fa poc més d'un mes, que n'hi havia de desocupats 35 llits a les UCI. Són molts els malalts de Covid que han hagut de passar per als hospitals, però n'hi ha molts que, tot i estar curats, avui dia encara requereixen ajuda. A Son Espases, de fet, han hagut de posar en marxa una consulta per a tots aquells que, a dia d'avui, tenen seqüeles.